Parar, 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 parar. A veure, on anem, gent? No, que hem d'anar cap allà. Hem d'anar cap allà. Anem cap allà. A veure, què ens explicaràs avui, Ivan? Oh, avui parlem de falles. Vinga, va, som-hi. De falles del Pirineu, que és curiós perquè entra el que tothom deia. Què vens amb una escombra? Sí, doncs no. Vinc amb una falla del Pirineu. Perdona una cosa, que li dic una cosa al Josep Palau, que jo amb tant flotador i la truita m'he deixat els guions per allà que els necessitaré, sisplau. Per als convidats que venen després, necessito saber els noms i cognoms. Què, què? Doncs parlem de falles. Solstici d'estiu és sinònim d'inici de baixada de falles. També hi ha falles al solstici d'hivern, però les més importants, és a dir, on més pobles baixen és ara. Solstici d'estiu. Jo he anat a visitar les de la Pobla de Segur. Sí, molt bé. Les falles de la Verge de Ribera. Les falles impressionants. A veure, veiem-ho. Som-hi. Roda el foc, foc i flama, brasa i fum. Donem per iniciada una nova temporada fallaire al Pirineu. Setmanes on el foc torna a ser el protagonista en una seixantena de pobles de la Serralada. Avui hem vingut a visitar una de les primeres baixades del calendari, la baixada de falles de la Pobla de Segur. Roda el foc, foc i flama, brasa i fum. Avui, com cada 17 de juny, té lloc a Pobla la baixada de falles de la Verge de Ribera. Una jornada ben especial per donar la benvinguda a l'estiu, augurar bones collites i espantar els mals esperits. A la Pobla, a diferència d'altres pobles fallaires, fem les falles el 17 de juny, caigui com caigui, perquè és la vetlla de la nostra patrona. Una miqueta tothom baixa amb el seu grup d'amics i es posa a xerrar l'un amb un altre, els més grans expliquen històries als petits, un moment maco així de molt intergeneracional. Al llarg de tota la serralada pirinenca existeixen una gran varietat de tipus de falles. A Pobla construeixen la falla ribagorçana. Això sí, aquí és una mica més llarga. Alba, per què és més llarga i amb quin material construïu aquesta falla? Doncs nosaltres la fem més llarga perquè a la Ribagorça les falles es corren i nosaltres les caminem i a més a Pobla fem una mena de desfilada. El material és, el tronc és un pal d'avellaner verd perquè no cremi, i la part de dalt és pi, tan resinós com sigui possible. I llavors aquí al centre, un pi concret que és com que fa més temps que és mort i que té més resina i, per tant, serà més fàcil d'encendre. És important que nosaltres participem en aquesta tradició perquè, bueno, la mantenim. És un record per nostres avis i àvies. Una de les coses que em fascina de les falles és veure tothom participar de la festa i m'emociona veure les seves cares de felicitat. I de fet és el que realment dona sentit a la festa, l'emoció per mantenir viva una tradició. És un orgull per nosaltres poder participar en aquesta festa tan poblatana, tan nostra i que puguem fer molts anys. Representa molta emoció, molta alegria. Per mi, empoderament. Sempre havia volgut fer perquè he vist que des de petita. Nit de foc, nit de passió, nit de poble. Després de baixar de la muntanya, baixem amb les falles enceses i ens fiquem tots en cercle i veiem la sardana de la Pobla. Com d'importants són les falles del Pirineu? Pel seu significat, sí, però sobretot pel sentiment de pertinença que es crea entre totes les persones que les gaudeixen. La cultura suma, la cultura uneix. Paraula d'Ivan. Poder de convocatòria. A més, amb aquestes festes es veu molt, no? És que hi ha pobles que potser no es veuen fins que construeixen la falla setmanes o mesos abans. Això és la Pobla de Segur. Aquest cap de setmana, més falles a altres pobles del Pirineu. La majoria a Andorra, a Alòs, a Alàs, Isil. I jo us he portat una falla, aquesta no és de la Pobla, sinó que és d'Alàs, que me l'han deixat els fallaires. Grans restaurants, el restaurant del Ramon, Alàs. I tant, i tant. Doncs mira, gràcies al Ramon, la Mercè i la resta de fallaires, aquest any fem una cosa molt xula, que és recuperar un ball pla, perquè us he de dir que les falles no són res sense la seva música. Sí, senyor. Doncs Alàs, enguany recuperem un ball pla que es ballava als anys 70 i que aquest diumenge farem una petita recuperació, adaptació. Coincidint amb la revetlla. Coincidint amb la baixada de falles d'Alàs. Preciós, mira, això ja... Ja se't posa la pell de gallina. Quina hora serà això? Preciós. Això serà cap a les 11, una mica més tard. De la nit. Entre dos quarts d'11 i 11. I com sonarà això? Perquè les falles van acompanyades de música. Sí, mira, jo és que he volgut fer una representació de moltes coses. Hem parlat del poble,
Us he portat una falla de l'As i un dels llocs on es fa falles és Andorra la Vella. Sí, també. I jo fa molts anys que vaig a tocar a la placeta del Puyal una melodia preciosa i vull acabar doncs, la meva intervenció fent una petita part musical de què sonen. A Andorra la Vella fan això, diuen... Falles! Ets un crac. Ets, Ivan, ets un autèntic crac. Imagineu-vos, música gràcies. I tota la gent allà amb el foc. Fantàstic, és preciós. Bé, bona rebetlla, Helena. Bona rebetlla. Bona rebetlla. Molt bé, i me'n vaig a l'altra punta.